La Mancomunitat Camp de Túria ha participat en el Smart Mobility de València, una iniciativa posada en marxa gràcies al clúster d'automoció de la Comunitat Valenciana, AVIA i el Mobility Innovation València, MIV. L'ens supramunicipal ha participat de la mà de la directora del Departament de Promoció Econòmica, Txelo Herráez, en la taula Urban Mobility EcoHub, espais intel·ligents de mobilitat orientats a la ciutadania. L'objectiu d'aquesta intervenció és el de cercar solucions a les noves necessitats. Des de Camp de Túria necessitem noves infraestructures i noves respostes que acaben amb els problemes de mobilitat que es viuen a la comarca. Es tracta d'oferir a Camp de Túria estudis i projectes que vulguen implantar les seues idees en un territori vertebrador compromès amb l'Agenda 2030. Posar a Camp de Túria en el mapa perquè siga banc de proves on poder conèixer, estudiar i donar resposta a les necessitats de la ciutadania. Una mobilitat en un territori intel·ligent basada en el respecte al medi ambient, amb base tecnològica, estructurada i estratègica.